Bona tarda, companyes i companys. Efectivament, un valencià de l'Horta del Llobregat. Gràcies una vegada més per convidar-me aquí entre tots vosaltres. Suposo que aquí, els que esteu a la porta, heu vigilat que no entri ningú de dretes. No hi ha ningú de dretes aquí. No hi ha ningú de dretes, oi? Perquè avui parlarem una mica també de la gent de dretes. La gent de dretes que, com sabeu, són uns delinqüents o són còmplices dels delinqüents. Avui estan celebrant-ho. Avui s'han reunit per donar suport a un delinqüent aquí a València, el cap dels delinqüents de la dreta valenciana, i se'n senten orgullosos. És increïble. Si algú de nosaltres algun dia fa alguna barbaritat d'aquestes, jo baixant pensava, l'Agustí no porta maitratge perquè no hi hagi cap sospita. Si algú algun dia de nosaltres fes una barbaritat d'aquestes, el linxaríem, que sí que si algú dels nostres s'atrevís a fer això el linxaríem. Ells ho celebren, ells van a donar-li suport, perquè la dreta és amoral. Els que no són uns delinqüents són còmplices d'aquests delinqüents. Algú a vegades diu, és que a vegades us penseu que els de l'esquerra teniu una superioritat moral. Doncs sí, efectivament, la tenim. Tenim una moral que ells no tenen ni tindran mai a la vida, per això són de dretes. Això és el que ens diferencia entre les dretes i les esquerres, que nosaltres tenim una moral. Els xorissos que es diuen d'esquerres no són d'esquerres, són de dretes. Els xorissos només poden ser de dretes, perquè va tot en un paquet. Aquella gent que l'únic que li interessa és el seu benestar personal, que l'únic que els preocupa és estar bé ells mateixos, només els podem qualificar que de dretes. I aquesta gent ens diuen que els que som nacionalistes, els que volem fer que la nostra nació tingui un estat, els que volem la independència pel nostre país, els que reivindiquem el nostre territori, la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra nació, ens diuen que no ens preocupem dels problemes dels ciutadans i ciutadanes. Doncs mireu, avui venia amb la intenció d'explicar-vos i parlar-vos dels problemes dels ciutadans i ciutadanes i de com hem de solucionar-los. Sabeu quina és la solució a la crisi? La solució a la crisi només n'hi ha una. La solució a la crisi és majoria absoluta d'Esquerra Republicana. Aquesta és la solució a la crisi. Només amb una majoria absoluta del nostre partit, perquè som els únics disposats a enfrontar-nos a tota la delinqüència organitzada d'aquest país. I els repartirem per grups, que ja veureu que tots són delinqüents i tots són de dretes. Són la banca, són les grans constructores, són les grans distribuïdores comercials, són les grans empreses regulades, les elèctriques, les gasistes. La dreta i la delinqüència, organitzada per sectors. Una banca que està escanyant a famílies i escanyant a petita i mitjana empresa. Fa pocs dies vàrem tenir un debat al Parlament de Catalunya sobre la crisi i cap dels dos principals líders, ni els nacionalistes de dretes del senyor Artur Mas, ni l'esquerra espanyola del senyor Montilla, van ser capaços de posar damunt la taula cap d'aquests grups que han estat els elements estructurals que han provocat la crisi, no només al Principat, no només als països catalans, no només a l'estat espanyol, a tot el món occidental la crisi que hi ha hagut l'han provocat aquests sectors. L'ha provocat una banca que amb els diners que paguem els ciutadans i ciutadanes, que després si no podem pagar el pis ens l'expolien, amb aquests diners que l'Estat els ha donat a la banca, en lloc de tornar-lo a injectar en el sistema productiu, en lloc d'ajudar la petita i mitjana empresa, en lloc d'ajudar a tirar endavant les famílies que ho necessitaven, han pagat i han solucionat els seus problemes i han deixat penjada tota la indústria productiva del nostre país. Aquest és el primer sector de la delinqüència organitzada, aquests que ens continuen explicant, que tenen la barra de continuar-nos explicant que tenen beneficis un any darrere un altre. Aquests que reparteixen uns sous multimilionaris entre els seus directius, mentre les persones que hem estat afectades per aquesta crisi, que hem vist com es reduïen els nostres sous, com les nostres petites empreses se n'anaven en orris, hem hagut d'apretar-nos el cinturó. Aquests senyors continuen incrementant els seus sous. I aquests senyors tenen la cobertura tant dels dirigents del PSOE com dels dirigents del PP. Fixeu-vos el debat, si pugen o baixen els sous dels funcionaris. I els sous dels grans dirigents de la banca, el senyor Zapatero, per què no retalla els sous dels grans dirigents de la banca? Doncs perquè li paguen les campanyes, perquè el tenen agafat pels pebrots, perquè és incapaç d'enfrontar-se amb aquests senyors, perquè no tenen llibertat, perquè en el fons aquests que es diuen d'esquerres també formen part d'aquesta oligarquia, perquè o són delinqüents o són còmplices d'aquesta delinqüència. I per això us dic, l'única manera és que nosaltres
Esquerra Republicana, sí, ja sé que és molt agosarat, amb els percentatges de vot que tenim, diu on van aquests? Doncs escolteu, pujant a poc, cada dia en som més. Cada dia en som més i al final guanyarem. I això és el que els preocupa, que algun dia guanyarem. I els preocupa els senyors de la banca. I els preocupa els senyors de les grans constructores. L'altre dia li deia amb el director de campanya de Convergència a Catalunya Ràdio, un debat que teníem, li deia, tu pots anar xerrant mentre et pagui la campanya el Florentino Pérez. Se'n va ofendre, però no va tenir valor per negar-ho perquè sap que és cert. Convergència i Unió i el Partit dels Socialistes i el Partit Popular reben donatius. I és públic i notori, i no els hi fa vergonya. Reben donatius del senyor Florentino Pérez i de l'Skoplovich, quan eren donatius anònims, perquè abans que Esquerra s'hi posés, Esquerra, amb els poquets diputats que tenim, vàrem aconseguir modificar la llei de finançament dels partits polítics i prohibir els donatius anònims. I algú deia, home, però tampoc no vindrà d'aquí, i tant que ve d'aquí, perquè abans sospitàvem qui els finançava, però ara ho sabem, amb noms i cognoms, continuen fent-ho perquè no tenen vergonya, perquè el seu electorat està disposat a aguantar això i el que convingui, però com a mínim ja ho sabem, ja no ho poden negar, ja li podem dir, ja li puc dir amb el senyor David Madí, tu pots anar alardejant mentre et financi la campanya el senyor Florentino Pérez, i es fa l'indignat, però sap que s'ho ha de menjar amb patates perquè és cert, que el financia el senyor Florentino Pérez i l'Skoplovich i els d'ACS i els de Ferrovial i els del Corte Inglés i els del Carrefour, les distribuïdores, els altres. Tots aquests, sapigueu, companys i companyes d'Esquerra Republicana, han vingut a oferir-nos diners. I no ara que, no és que siguem rics, però podem pagar tothom a final de mes. Quan érem molt pobres ens venien a oferir diners i els vam dir que no, perquè preferim ser pobres però lliures. Aquesta és la nostra opció. Tenim la llibertat de denunciar aquesta delinqüència. Tenim la llibertat de denunciar aquests lobbies de poder. Tenim la llibertat de denunciar aquells elements estructurals que han generat aquesta crisi que pateix el nostre país. Som els únics, per tant, que podem resoldre aquesta crisi. Convergència i Unió, el local que tenen, sabeu qui era abans el propietari? FEX Endesa. Quan van anar a inscriure el notari va dir, per aquest preu no ho puc inscriure perquè ningú s'ho creurà. Quan hi ha hagut problemes elèctrics a Catalunya el primer trimestre d'enguany, curiosament, no demanaven que es castigués a FEX Endesa. El mateix trimestre que centenars de milers de ciutadans del nostre país es quedaven sense llum, FEX Endesa triplicava els seus beneficis. Passava de 500 milions d'euros en un trimestre a 1.500 milions d'euros en un trimestre. Per ells no hi ha crisi, perquè tenen la complicitat, perquè tenen comprats els que manen, els que governen, els que prenen les decisions sobre les polítiques energètiques del nostre país.